El robot és una màquina programable que pot fer tasques repetitives. Té un sensor acústic que permet al robot contestar els nivells de sons. També té un bloc intel·ligent. Aquí té un sensor tàctil. Aquesta part és un sensor ultrasònic i aquí té un sensor fotosensible. Això és un servomotor interactiu que impulsa per a que es mogui la pala. Després té una pantalla petita que és controlada per l'ordenador. Devant moi se termine l'horizon. Volent les embruns sur un champ de coton.